intentem, no?, una mica resumir quins són els projectes més rellevants, no?, que han, des del meu punt de vista, no?, han estat per la UAB, jo crec que el primer va ser la consolidació, diguem, de la carrera acadèmica del professorat, que vaig tenir la sort, no?, de treballar-la conjuntament amb el doctor i rector Lluís Ferrer. I va ser, jo diria, un projecte molt engrescador i exitós i que va donar a la UAB una gran visibilitat també internacional. Per què dic això? Dic això perquè vam estar, d'alguna manera, fent una radiografia en aquest moment, no?, de les plantilles que teníem, no?, de personal acadèmic. I vam veure que la consolidació del professorat amb places estables, per exemple, de titular o d'agregat, es produïen quan la gent ja era massa gran. Jo diria que al voltant dels 40 anys, no? Això, un problema. Després vam pensar també, i vam veure, que realment en l'etapa, diguem, inicial, en l'etapa de recerca, començament de la investigació, el personal tenia molta dedicació docent. Per tant, era difícil que d'alguna manera poguessin, sí, concluir la seva tesi doctoral amb el temps estimat. Vam veure que s'estava fent ús, jo diria, inadequat de la figura del professor associat. I per tant, i també vam veure que amb el rejoveniment de la plantilla es feia normalment o fonamentalment amb personal que no havia sortit de la UAB. Clar, totes aquestes febleses, no?, que vam trobar en la plantilla sí que ens va fer repensar la carrera acadèmica, no?, del professorat, i després de molt de treball amb tots els òrgans corresponents i amb tots els agents socials, es va acceptar i es va aprovar una carrera acadèmica, jo diria, en dues fases ben separades. La primera era una carrera on realment s'incentivava, diguem, la realització de la tesi doctoral. Una vegada que la tesi doctoral acabava, no tenia per què haver continuïtat amb la segona fase. No fomentàvem la continuïtat amb la segona fase. La segona fase feia referència a la consolidació del professorat amb una plaça permanent. Amb això vam escurçar realment la carrera acadèmica, jo diria, moltíssim. I per fer això, diguem, aquesta carrera amb dues fases ben diferenciades, vam incorporar la figura de personal en formació, la figura del becari del departament, no?, la figura contractada del becari del departament. I jo crec que això va ser un èxit, perquè, si no recordo malament, en aquest moment vam posar 250 places, sí?, de becari a concurs internacional. Per tant, vam estar molt satisfets de que realment això era, diguem, un bon camí, sí, per la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, la veritat és que em va produir, jo diria, una gran alegria, però també una gran responsabilitat, jo diria també una responsabilitat una mica afegida, no?, per ser la primera dona, no?, que ocupava aquest càrrec. Però ho vaig afrontar amb responsabilitat, amb molta, diguem, lealtat institucional i amb molt d'entusiasme. Sí que en aquest moment vaig pensar, ja que vaig tenir la sort d'estar, no?, amb l'equip del rector Lluís Ferrer, com a vicerectora de personal acadèmic, i jo pensava que seria molt més fàcil, no?, ocupar el càrrec de rectora. Però la veritat és que crec que em vaig equivocar, perquè en el començament va ser, diguem, difícil,
perquè necessitava, a veure, que els dies se tinguessin 40 hores, no? Per poder entrevistar-me, no?, amb tota la gent que em demanava, sí? I que jo volia, d'alguna manera, no?, respondre en un temps raonable. Això va ser complicat. Després, clar, pensava, a veure si puc, no?, dormir únicament 2 hores, perquè tinc tants projectes, no?, per fer, sí?, amb la UAB, que necessito aquest temps, no? Vull dir, no va ser fàcil, val?, al començament, però sí que vaig tenir la sort de l'equip de govern, que em va ajudar en tot el moment, i també vaig tenir la sort de tota la comunitat universitària. I, per tant, jo crec que vam fer molts projectes i em sento molt orgullosa de tot el que vaig fer. Sí que el que vam fer, jo crec que algo interessant és crear un pla pilot per avaluar, diguem, la dedicació docent del professorat. Aquest pla pilot el que pretendia era comptabilitzar, diguem, totes les activitats que fa el professorat, des de la preparació de les seves classes, la presència en les aules i tot el tema, diguem, de tutorització i avaluació. Jo crec que això va suposar, no?, un pas important, no?, per l'inici de la dedicació docent del professorat, que jo crec que, evidentment, la seva aplicació ha anat evolucionant amb la situació que més o menys tenim ara, no? Com un dels nostres objectius era atraure també, sí?, a estudiants arreu, vam incorporar, diguem, que tant els graus com els postgraus, no?, poguessin impartir-se en anglès, i això tenia uns incentius. Per tant, sí que estàvem bastant enfocats, sí?, amb el tema, diguem, de la internacionalització, de la mobilitat dels estudiants i, per què no, també de la mobilitat dels professorat. Durant el meu mandat, el que jo crec que es va fer, òbviament, és potenciar, diguem, no?, tota la línia que portàvem de transformació de les llicenciatures, no?, en graus, dintre de l'espai europeu, i vam potenciar, sí?, que aquestes titulacions es fessin en anglès, simplement perquè una de les nostres fites era la internacionalització. I relligat amb això, vam fer també una prova pilot, sí?, sobre la dedicació docent del professorat, que aquest era un tema, no?, dintre, diguem, de l'espai europeu d'educació superior, era un tema complicat, i, bueno, vam voler, d'alguna manera, intentar, sí?, començar a fer aquesta comptabilització pel professorat que tingués en compte, diguem, paràmetres com el temps de la preparació de la matèria, el temps, no?, que el professor, sí?, estava presencial en l'aula, i el temps, no?, que d'alguna manera dedicava el professorat a tot el tema de la tutorització i l'avaluació de les assignatures. Jo crec que va ser una prova pilot interessant, que òbviament, no?, diguem, s'ha anat, no?, corregint en la seva aplicació, i crec que ara tenim un model, no?, de dedicació del professorat, jo diria, acceptat. Jo crec que això era molt necessari, no?, per donar una rellevància als estudiants en la participació de tots els òrgans de la universitat. I, per tant, bueno, pues, crec que estic molt satisfeta de que realment es poguessi constituir el Consell d'Estudiants. La possibilitat de que els estudiants, pues, poguessin, no?, comptabilitzar i, bueno, i compatibilitzar, sí, tota la vida, la seva vida laboral i la dels estudis. Per tant, jo crec que vam donar una facilitat també als estudiants. Aquest és un projecte, diguem, que dona una mica un accent, no?, al compromís social, no?, que té la universitat, i que estic molt orgullosa. I explicaré una mica per què. Bueno, recordo quan jo vaig aterrar, diguem, al rectorat, bueno, va venir a veure'm José Antonio Villasante, que en aquest moment era
era el representant de Santander, del Banc de Santander, i tenia, diguem, feia les relacions amb les institucions, no? I em va dir, rectora, quin projecte voldries per la teva universitat? La veritat és que, bueno, no va ser fàcil, i vas dir, deixa'm que ho pensi. I realment vaig pensar en un projecte que, bueno, que després em sento molt satisfeta, perquè va ser demanar-li, no?, beca salari a aquests estudiants, sí?, amb bons rendiments, però que provenien de famílies amb pocs recursos econòmics. I jo volia que aquests estudiants estudiessin a la Universitat Autònoma de Barcelona. Clar, aquest home va quedar molt sorprès perquè era, evidentment, la primera vegada que es posava en marxa, no?, aquestes beques salari, no?, del Banc de Santander. No? I em va dir, bueno, ho parlem, ho parlem. I bueno, vaig parlar amb ell, van tenir les nostres, diguem, comentaris, i recordo que en aquell moment vaig insistir molt en el nombre de beques, no?, que ell volia posar. Ell parlava de dos o tres beques, jo diria, no pot ser dos o tres beques, hem de posar moltes més beques. I van fer, no?, una mica, diguem, van tenir una mica de tensió, i va dir, bueno, posem 20 beques, dic, d'acord, ho signem. I en aquell moment teníem, no?, una tovalloneta, i vam signar, no?, amb un full de paper, no? Bueno, jo crec que això va ser algo molt maco, molt emocionant, sobretot en les primeres beques, no?, que va lliurar Emilio Botín, i que, bueno, lo recordo com si fos ara mateix, no? Les famílies estaven emocionades, no? I va ser un acte, diguem, magnífic, emocionant, i per tant, doncs, bueno, ara mateix, arrel de, diguem, d'aquestes 20 beques, no?, cada any, jo crec que ara, si no me recordo malament, tenim més de 200 joves que han aconseguit aquestes beques, no?, beca salari, que tenien, jo diria, al voltant de 500 euros al mes. Per tant, déu-n'hi-do, no?, diguem, la possibilitat de que aquests estudiants amb bons expedients, amb talent, poguessin estudiar a la nostra universitat. Jo, bueno, per això t'he dit que me sento molt orgullosa d'aquest projecte que està continuant i que espero que continuï per molts anys. La veritat és que jo crec que Campus d'Excel·lència va ser una de les fites importants també, no?, per la nostra universitat. Va ser un projecte col·lectiu, no?, que vam aconseguir entre tots i que realment va suposar la visibilitat de la nostra universitat, sí?, en els rànquings internacionals. El que es tractava realment en aquest projecte era aconseguir, diguem, amb un clúster, per dir alguna cosa, de coneixement, sí?, al voltant, diguem, de la UAB i de tot el seu territori. I teníem diferents objectius. És difícil de resumir perquè hi havia moltes tasques a desenvolupar. Però aquests tres objectius que teníem, per una banda, era facilitar i impulsar la recerca en els àmbits de la nanociència i la biotecnologia, juntament amb el sincrotró ALBA. Després teníem un altre objectiu, que era la internacionalització. Per tant, això era clau en el projecte. I el tercer era, diguem, fer aliances amb tots els centres, no?, del campus i al voltant, de la UAB, amb tot el seu entorn. Aliances en centres de recerca, però també amb tot el teixit productiu, tant des de l'àmbit social com a cultural, no? I jo crec que això era molt important, era, bueno, pensar, sí, en aquest clúster de coneixement al voltant, per què no, de tota la B30, no? Per això penso que va ser, diguem, des del punt de vista del territori, sí, una llavor important, sí, per al tema, diguem, de la B30, no?
I un exemple que crec que va ser rellevant va ser la creació del clúster de gestió aeronàutica que es va fer, diguem, en Sabadell i justament motivat per les sinergies entre l'Escola d'Enginyeria i la ciutat de Sabadell. No? Després, des del punt de vista de la internacionalització, jo crec que vam fer moltes coses. Per una banda, vam dissenyar el programa Ortelius, un espai, diguem, acadèmic, novedós, engrescador, que volia, d'alguna manera, posar la UAB en el pont entre Àsia, dos continents, Àsia i Latinoamèrica. I què volíem fer? Pues volíem fer, diguem, titulacions conjuntes entre les diferents, no?, universitats. Això, d'alguna manera, motivava també la mobilitat entre el professorat i els estudiants. I recordo que vam signar convenis amb universitats prestigioses, sí?, de totes aquestes, d'aquests continents. Recordo que van ser de l'ordre de 32 convenis amb aquestes universitats. I va ser, diguem, bueno, pues algo que vam començar, sí, a treballar amb aquesta línia. Es va materialitzar amb una doble titulació amb una universitat de Corea del Sud. Per tant, que també vam tenir l'ajuda del Banc de Santander, no? I per fer què? Bueno, pues per fer una doble titulació amb, diguem, literatura i llengua espanyola. Però després, jo crec que també això va ser molt important, perquè vam fer un conveni també amb les universitats xineses i per primera vegada, amb una universitat de Xina, vam aconseguir posar en marxa una titulació, sí, per ensenyar la llengua i la cultura catalana. Per tant, bueno, va ser, diguem, no, també una satisfacció el poder impartir, diguem, tota aquesta formació en països d'altres continents. No? Després, també lligat amb la internacionalització, vam obrir les oficines de Corea, Corea del Sud, i de Seul i de Xangai. Aquestes dues oficines, justament per facilitar, sí, l'elaboració de totes aquestes titulacions conjuntes. I també vam obrir l'oficina Òpera a Brussel·les com a conseqüència d'aquesta aliança que teníem, sí, amb quatre universitats, dues universitats d'aquí de Catalunya, la Pompeu i la UAB, i dues universitats de Madrid, l'Autònoma de Madrid i la Universitat Carlos III de Madrid. Justament per facilitar les titulacions dintre de l'Espai Europeu d'Educació Superior, es va, d'alguna manera, reestructurar i es van crear l'Escola d'Enginyeria i la Facultat d'Econòmiques, no? En aquest sentit de la reestructuració i facilitar el que era l'impartiment, no?, de titulacions dintre de l'Espai Europeu. Bueno, jo crec que sempre és, no?, és una gran satisfacció inaugurar, no?, inaugurar centres, inaugurar, diguem, no?, activitats. Sí, és cert que vam inaugurar la planta pilot Melissa, que justament, bueno, ara fa 10 anys, no?, i per tant crec que hi ha també una celebració. És com un laboratori, no?, artificial, que d'alguna manera intenta, sí, estudiar, diguem, la vida interna, no?, dintre de l'espai. El que intentava era estudiar com podíem, no?, d'alguna manera desenvolupar la vida, no?, amb trajectòries llargues, no?, diguem, a l'espai. I més o menys jo crec que això era el que estàvem fent, no?
I per tant, bueno, pues és evident que ara es fa, diguem, la celebració dintre de 10 dies, es fa la celebració de, bueno, la setmana que ve, dels 10 anys, no? Igualment també es va fer la inauguració del CRAC, que jo crec que és un consorci molt interessant, no? De col·laboració de moltes institucions, el CRAC, el Centre Agrigenòmic, i el Sincrotró Alba. Bueno, per tant, doncs, bueno, és una satisfacció, no? Poder inaugurar tots aquests centres dintre d'aquest campus. Jo crec que és una de les grans avantatges que tenim, no? Dintre de la UAB. Aquest campus, no? Amb tants centres de recerca, amb tantes facultats, no? Amb tant de potencial, no? Per poder fer coses conjuntes. Però sí que volia, d'alguna manera, deixar clar, no? El programa Ortelius. Bueno, doncs això es va crear i va signar convenis. I això es va fer amb el president Artur Mas, eh? Per tant, no era una tonteria. Ah, no? Amb la búsqueda, diguem, de la internacionalització, te'n recordes, tu? Jo crec que, bueno, no s'ha continuat, però s'hauria d'haver continuat, no? Perquè van fer, bueno, simplement una. Ara, va ser interessant el de Corea, amb Seul, i va ser interessant també el de Xina. És a dir, van ser la primera universitat per impartir, no? Una titulació on tu, bueno, vam traslladar. Sí, tota aquesta formació de llengua catalana i la cultura catalana allà, la primera vegada que es posava en marxa, no? Jo crec que això també està molt bé. Ja teníem contactes, no, a nivell de recerca, o sigui, ja en l'època, diguem, del vicerrectorat d'internacionalització, no? En l'època de Lluís Ferrer, ja es va fer una aposta molt important en la internacionalització. Es van fer molts convenis de recerca també a Àsia, no? I això, bueno, va permès, no, d'alguna manera, continuar amb aquesta línia d'Àsia, no? El que no s'havia fet era una mica un projecte més ambiciós, no? De buscar dobles les titulacions, no? Diguem. I això és el que jo vaig aprofitar e intentar consolidar, sí? Aquest apropament que teníem, no? A Àsia per intentar fer, diguem, titulacions conjuntes, no? I sobretot anar més enllà d'aquestes titulacions conjuntes i buscar que la UAB estigués de pont, sí, entre Àsia i Latinoamèrica i fer, diguem, aquestes titulacions conjuntes. A veure, és cert que durant el meu mandat, no, pues, jo vaig obrir un nou model d'universitat, sí? Una universitat, diguem, pública, innovadora, on realment una part important era l'atracció de talent, la internacionalització, no? També és cert que en aquests moments, no? Va arribar, diguem, una crisi econòmica important. Va venir també, diguem, una reducció en el finançament de la universitat, sí? I llavors estàvem una mica obligats, no? A fer algunes mesures, sí? Que sovint no són assimilables, no? Fàcilment per a la comunitat universitària. I llavors vaig entendre de que en aquest moment es necessitava una, diria, una nova generació cultural, que no teníem, tant, diguem, laboral com institucional, calia aquest temps, no? Perquè la comunitat universitària a poc anessi assimilant, diguem, aquesta situació, sí? Que era, diguem, de reducció. I que llavors això era una, no? Necessitàvem aquest canvi cultural per acceptar, no? Fer aquestes, diguem, retallades, i això era una amenaça, sí? Seriosa, diguem, al camí, no? Que d'alguna manera havíem començat. Però, a veure, jo ho deixo aquí, eh? És a dir, si volíem seguir sent una universitat de referència, havíem d'assimilar i havíem de fer, no? Retallades que no eren fàcilment, bueno, diríem, assequibles i assimilables per a la comunitat universitària.
A veure, no puc entrar a dir quines són les mesures, sinó simplement dir que estàvem, no? Havíem obert un camí, diguem, cap a una universitat pública, innovadora, com a atracció, que es vam trobar, sí?, amb una recessió econòmica, amb una crisi financera, jo diria, important, i que havíem de fer, que havíem de fer retallades si volíem d'alguna manera seguir apostant, no?, per aquesta via. Sent conscient de que aquestes retallades, bueno, no eren fàcilment assimilables. Necessitàvem aquesta cultura. Aquesta cultura, diguem, una cultura nova, tant, diguem, per la part laboral com institucional, i que això seria amb el temps, perquè realment poguessin ser acceptades, no?, aquestes retallades pel bé de la universitat. No van ser moments fàcils, però la veritat és que tampoc no les recordo, afortunadament, no? Jo crec que quan un, no?, agafa una responsabilitat, ha de ser conscient, no?, de que ha d'estar a l'alçada, diguem, de les circumstàncies. I jo crec que, en general, la comunitat universitària va estar, sí, a l'alçada de les circumstàncies, i entre tots van fer progressar aquesta universitat. Per mi ha estat, diguem, un orgull, no?, governar aquesta universitat en uns moments difícils, però de tota manera penso que tenim una bona universitat, pública, una universitat innovadora, una universitat, diguem, molt internacional. Confio que aquesta visió, no?, que tenim d'aquesta universitat, no?, i que s'ha mantingut al llarg dels anys, no?, gràcies als diferents equips de govern, no?, pugui continuar en el moment que aquesta crisi, no?, econòmica, pues, doni un respir. Però també m'agradaria, després de 50 anys, no?, que portem de la UAB, aprofitar les amenaces amb oportunitats. I per què no repensar en aquests moments la Universitat UAB del futur? Des del punt de vista personal, ha estat molt enriquidor, perquè m'ha donat l'oportunitat de conèixer la comunitat universitària, conèixer, diguem, les diferents facultats, conèixer les inquietuds, conèixer, diguem, que realment no hauria de ser homogeni, diguem, la valoració que fem de totes les facultats. Hauríem, d'alguna manera, de marcar les diferències entre els diferents centres. És a dir, jo crec que és meravellós, no?, la contribució que estan fent tots els centres amb les seves diferències. I aquestes diferències s'haurien de fer paleses. És a dir, buscar com podem, sí, aprofitar aquestes diferències, aquestes inquietuds que tenen tots els centres. No tots els centres són iguals. I aquestes diferències jo crec que són molt importants marcar-les. Per tant, això, aquesta visió global, és la que jo ara, no?, tinc després d'haver estat rectora. Per tant, per mi ha estat molt enriquidor. Després també m'ha donat l'oportunitat de conèixer molta gent interessant fora de la universitat, intel·lectuals, no?, des de l'àmbit també social, cultural. Això com a persona també ha estat molt enriquidor. Crec que, per exemple, no?, el fet de tenir aquesta visió, diguem, més global del funcionament de la universitat, del enriquidor paper que tenim dintre del campus de cada un dels centres, centres amb les seves diferències, no?, a les seves inquietuds, crec que ens fa, diguem, algo, diguem, una universitat molt singular, una universitat que hauríem d'aprofitar molt més, no?, aquesta situació de campus. Per tant, aquesta visió és
és molt enriquidora. Suposo que, bueno, també la meva família també va patir bastant, perquè pràcticament, no, la meva casa era el rectorat, ja ens faltava a vegades posar-me el llit allí, no? I era com la segona, no?, la segona casa, aunque la meva família a vegades diu que no era la segona, era la primera, no? Però bueno, també se senten orgullosos també, diguem, de que hagi pogut, no?, governar per aquesta universitat, que hagi pogut contribuir i donar un pas més, un pas més, diguem, perquè aquesta universitat vagi endavant. El rector Lluís Ferrer em va trucar per telèfon, no?, en el meu despatx, no? Jo he fet tota la meva carrera bueno, en un despatx, tota la carrera professional, no? La meva passió sempre han estat els ordinadors, els computadors, no? I bueno, i jo no havia fet gestió en la universitat, m'havia dedicat sempre a fer gestió, diguem, a nivell de recerca i a nivell de docència, però no a nivell de la institució. I em va trucar per telèfon el rector i em va dir: la doctora Ripó, sí, jo mateixa, soc Lluís Ferrer. I en aquell moment vaig pensar: qui? I diu: el rector. I vaig pensar: ostres, què he fet malament. Aquesta va ser la primera reacció, què vaig fer malament, no? I bueno, em va dir que volia parlar amb mi i bueno, va ser molt agradable, vaig estar molt contenta de parlar amb ell. Ell volia que d'alguna manera agafessi el càrrec de personal acadèmic i vaig dir: però no tinc experiència en gestió. Diu: per això. I em va carregar, bueno, va encargar, no?, diguem, de desenvolupar tota la carrera acadèmica. I per tant, l'estic molt agraït. Molt agraïda, no?, de treballar conjuntament amb ell i haver fet, diguem, una carrera que jo crec que és referent, que és exitosa i que és d'alguna manera rellevant per la nostra universitat. Si el professorat que tenim és dels millors, sabem seleccionar bé el professorat i sabem d'alguna manera, no?, contribuir, sí, a gestionar les seves necessitats, és el millor que podem fer per la nostra universitat, per aconseguir una universitat innovadora, competitiva, no?, i que d'alguna manera sigui visible internacionalment. Jo crec que això és de les coses més importants que hem de fer en una universitat, procurar atraure els millors professors. Bueno, i qui indica els millors professors i els millors professionals del personal acadèmic. És a dir, una comunitat universitària, professorat, personal d'activitat, no?, de l'administració, diguem, el millor per poder portar aquesta universitat molt lluny.